Hola, en aquest tercer capítol vull parlar de dues coses. Una sobre els verbs pronominals, que són un conjunt de verbs que duen pronoms incorporats, diríem per defecte. I dos, la variació de les formes que prenen alguns pronoms segons la seva posició, segons el context. Bé, en primer lloc, vegem aquests pronoms que no substitueixen res, que no tenen cap funció sintàctica especial, però que porten un matís de significat especial del verb. Posem alguns exemples. De prop no hi veig gaire bé, però de lluny no hi veig gens ni mica. Un altre. Aquí hi ha massa aigua i poc sabó. Un altre. Aquest home no hi toca gaire. Un altre. Si te'n vas, avisa'm. Veieu que aquí, en el primer cas, el verb és veure-hi, un verb de percepció, que no és pas el verb veure, que és diferent. El segon verb és haver-hi, i no pas haver, que normalment és el verb auxiliar. El tercer cas és tocar-hi, estar assadament, que no vol dir tocar. I en l'últim cas, anar-se'n, que no és pas anar. Aquest verb és un dels que a vegades presenta més problemes, el verb anar-se'n, perquè els dos pronoms que porta, que van sempre incorporats a qualsevol forma conjugada, s'han d'afegir sempre. Posem algunes frases d'exemple i veurem com sempre, a part del verb anar, tenim els dos pronoms. Per exemple, quan tu te'n vas, ells arriben. O bé, està tan a gust que no se n'aniria. O bé, me n'he anat ben lluny. Si no us en haguéssiu anat, hauríeu sentit com cantava. I per últim, un imperatiu, fuig, vés-te'n, vés-te'n. Veieu, doncs, que aquí tenim, a part del verb, tots són del verb anar-se'n, a part del verb hi ha sempre els dos pronoms, i no el podem ometre mai. I ja podem veure el verb vas. Se n'aniria. He anat, aquí fins i tot amb auxiliar. Us haguéssiu anat, també. I l'imperatiu, el verb anar, que és ves, i els dos pronoms, que és vés-te'n. Aquests són verbs que se'n diuen pronominals. A vegades passa que la parella de verbs, com aquests que he posat aquí, menjar i menjar-se, llegir i llegir-se, tenen gairebé el mateix significat, el que passa que la versió en pronom té un matís de significat de més implicació al subjecte. I poso aquesta frase. Cada dissabte menjo patata i col. Menjo, és com neutre. Però quan dic avui m'he menjat, de menjar-se, avui m'he menjat, un conill ens enfaina per sucar-hi pa. Fixeu-vos en el contrast entre menjar i menjar-se com a significat. En el segon cas sembla que has menjat més de gust i que te l'has cruspit tot, el conill.
Vegem ara també un altre exemple, amb llegir i llegir-se. Per exemple, he llegit el diari tot venint. Llegir. Però m'he llegit Guerra i Pau d'una tirada. Aquí també, la forma en pronom és com més intensiva. He llegit i m'he llegit, vol dir me l'he acabat. He fet d'una tirada. Després hi ha verbs que són els purament reflexius, aquells que indiquen accions sobre si mateix, com pentinar-se, rentar-se, etc. Aquests també es conjuguen sempre en pronom. I ara anem cap al segon tema. La forma dels pronoms segons la seva posició. Quan parlem d'un sol pronom per verb, els 4 contextos en què pot aparèixer pot provocar petites variacions de la forma. Fixeu-vos que tenim abans, davant i darrere el verb, començant en consonant, en vocal, acaba en vocal, acaba en consonant. Posem algun exemple. Agafem el pronom de primera persona, amb, i posem un context. Amb verb que comença amb consonant. Doncs, per exemple, em crida. La forma és amb. El mateix pronom, però davant de vocal, es converteix en B amb apòstrof. M'aixafa. El mateix. Darrere el verb acabat en vocal, s'apostrofa. Escolta'm. I després de consonant, va dir-me. Consonant o diftong. Per tant, em crida, m'aixafa, escolta'm, va dir-me. Aquestes són les 4 formes. Veieu que el quadre d'alguna manera és com simètric. Si ho dobleguéssim per la meitat, coincidirien les dues bandes. I què tenen en comú les 4 formes? Doncs simplement la M. Aquesta M és com la marca de primera persona. Com la T seria la marca de segona persona. Si ho pronunciéssim sense dir la E, em crida, m'aixafa, escolta'm, va dir-me, seria gairebé el mateix, veieu? Doncs la manera d'ortografiar-ho és gairebé una conseqüència natural. Això passa igualment que tenen aquestes 4 formes diferents els pronoms et, es, en i el. Tots aquests tenen 4 formes. N'hi ha d'altres que en aquests 4 contextos només presenten 3 formes diferents. Si el cas de ens, que té aquesta forma ens abans del verb, sigui vocal o consonant, i quan va després, si acaba en vocal, apòstrof NS, i si no, guionet nus. I també el pronom els, el pronom de plural, masculí complement directe i masculí femení complement indirecte, que també té aquestes 3 formes. A vegades en tenen només 2. Per exemple, us, us o bus, depèn del context. O també la, que o s'apostrofa o es posa sencer. I finalment tenim pronoms que només tenen una sola forma sempre. Quan va després va amb guionet, quan va abans sense. Però és li, i, u i les. Fixeu-vos que aquí no he posat el quadre de pronoms, perquè el quadre de pronoms el trobareu a qualsevol llibre. El que és important és saber crear aquests 4 contextos que he dit abans. Si ens fixem aquí en l'exemple que he posat, el primer context només cal buscar un verb que comenci en consonant, com cridar. Pel segon, només cal buscar un verb que comenci en vocal. Al tercer cas, normalment va bé posar-hi una forma d'imperatiu, perquè és una forma que podem trobar que acabi en vocal i porti el pronom al darrere. I perquè acabi en consonant, o diftong, la U del diftong, doncs posem una perífrasi d'aquestes, o bé un imperatiu. Digueu-me, dient-me,
etc. Tot això ho heu de tenir molt en compte en el vídeo següent, el vídeo número 4. I aquestes són les formes. Mireu-vos en algun lloc algun quadre amb els pronoms complets i les seves formes. Bé, i ara us faig un regal. Un regal que és un ambre amb un insecte atrapat. Ja hi arribarem. I us explico un extra. És a dir, les 4 formes que prenen alguns pronoms, com aquests que hem vist abans, s'acostumen a anomenar d'aquesta manera que ara posaré. Amb M apostrofat, apòstrof M, ma. Doncs la primera s'acostuma a dir forma reforçada. Aquestes coses són coses que van bé saber-les, però normalment no te les pregunten mai. Aquesta és la forma elidida, és la forma que en contacte amb consonants s'elideix la consonant del pronom. L'altra se'n diu forma reduïda, perquè s'ha reduït traient la vocal. I l'última és la forma plena. Doncs bé, la forma plena és la primera històricament. I com ha passat aquesta evolució? Doncs de l'antic mediu, col·locant-lo en un context on hi ha una vocal abans, per exemple, què me diu, aquesta E es debilita i gairebé cau. I per tant es passa a dir què em diu. Aquí evoluciona, per tant, aquest me amb un context, amb una vocal anterior a M sola. Per altra banda, si aquest me comença amb un verb, va amb un verb que comença amb vocal, m'agafa, lògicament, també s'elideix, m'agafa. I per tant, tots dos fenòmens conflueixen a convertir d'alguna manera el pronom me, històricament, en simplement una m. Quina és l'evolució posterior? Bé, doncs, ara que tenim aquesta m, la traslladem en contextos, ja que l'hem generalitzat, la traslladem en contextos fins i tot que acaben en consonant. Per exemple, l'Albert diu. I aquesta forma la reforcem amb una vocal, però no ho deixem aquí una consonant sola. Per tant, ja hem completat l'evolució de la forma plena a la forma reforçada. Aquesta forma, com he dit, agafa prestigi a Barcelona i s'estén de Barcelona, lògicament, cap a altres zones del català central i s'adopta com a estàndard, almenys a Catalunya. I veiem, doncs, la forma reforçada, clarament, com el seu nom indica, és posterior a la forma plena, perquè si una cosa s'ha de reforçar és perquè havia quedat coixa o poc sustentada. El mateix nom ens indica ja que la forma reforçada és posterior. Doncs tenim aquestes formes plenes, ma, ta, sa, na, que utilitzades abans del verb encara són perfectament vigents en català. I ho són en català occidental, excepte unes comarques de la Marina a la Safor, al sud del País Valencià, el català insular, el català baleàric, i també en les formes informals, en les formes col·loquials del mateix català oriental central, sobretot fora de Barcelona. En aquells llocs, aquests altres llocs, l'ona expansiva de l'evolució doncs no havia arribat. Una altra prova la tenim en el mateix català general en expressions que han quedat com fossilitzades, com per exemple tant se val, amb aquest se entremig, o tant me fa. Com que s'han agafat les expressions senceres, doncs el pronom aquí no ha evolucionat, no ha seguit l'evolució general. I per tant s'han quedat com encapsulades tant se val o tant me fa. I han quedat com atrapades entremig. Una altra mostra d'aquesta forma antiga la tenim quan parlem als nens petits. Com te dius, nen? Que te fa mal la panxeta?
quan es fa servir a vegades el llenguatge amb els nens, que és un llenguatge així de to entranyable, surten formes més antigues. És curiós, però és així. Com te dius que te fa mal? I aquí tenim el sa i el ma encapsulades dintre d'aquestes expressions, igual com l'insecte dins de l'ambre. I bé, doncs res més de moment. Ja heu vist que aquest episodi hem parlat dels verbs pronominals, de les formes que prenen els pronoms segons algun text, i en el proper suggeriré maneres de practicar i estudiar els pronoms, que una vegada no sap com posar-s'hi. Mentrestant, si teniu cap comentari o dubte o necessiteu ajut per alguna cosa, m'escriviu a aquesta adreça de correu electrònic. Fins a la propera.